A partir del segle V, a la desintegració de l'Imperi Romà, Menorca cau primer dins l'òrbita del món vàndal i posteriorment en el món bizantí. És un moment d'una forta revifada econòmica i l'illa manté contactes comercials amb el nord d'Àfrica, amb Catalunya, amb el sud de França i amb Itàlia. La població viu en 3 nuclis urbans, Ciutadella, Mo i Senitja, i repartida pel territori en petits nuclis rurals que molts d'ells ocupen antics assentaments prehistòrics. L'adopció del cristianisme com a religió oficial per part de l'Imperi Romà fa que proliferin la construcció de les basíliques a Menorca. La desintegració del poder bizantí a la Mediterrània occidental a partir del segle VII té com a efecte a Menorca una pèrdua econòmica i de població que determina que s'abandonin molts de nuclis urbans i rurals, així com les basíliques.